el president Alberto Fabra està ausent i sense donar la cara en el tema de les prospeccions petrolíferes. Tirem en falta que encara no s'ha de pronunciar sobre el tema. Sembla que no vol molestar al ministre Soria i a l'empresa Cain Energy. El president Fabra, en compte d'estar defensant la nostra mar, les illes columbretes, la pesca, està callat per no enfrontar-se al seu partit en Madrid. És un president o que ves ve còmplice des que volen les prospeccions o ves ve un president covard.